La programació de la nova temporada de l'Auditori de Girona per aquest 2013 la conformen un total de 30 concerts. Una temporada que, de nou, entra enèrgica i apostant fort per la qualitat, l'excel·lència artística i la internacionalitat. Valery Gergiev, Il Gilardino Armonico, Michael Nyman, Salif Keita o Yuha Wang són alguns dels noms que coronen la nova programació que s'adapta als nous temps, noves realitats i que combina els grans noms del panorama internacional amb músics i formacions del nostre país. L'objectiu d'aquesta nova temporada és que tots els públics puguin trobar el seu concert. Una programació genèrica capaç d'arribar a tot tipus de melòmans i abraçar el màxim nombre de gèneres musicals. Una oferta de concerts i activitats musicals equilibrada amb 15 concerts de clàssica, 15 de moderna, entre els quals 2 concerts familiars. Entenem que s'incrementa la proposta de consum cultural malgrat els temps que estem vivint. Per tant, desafiem tant la puja de l'IVA com la crisi, com la depressió, sinó que ens hi posem i en fem de la cultura un eix vertebrador de la sortida de la crisi. Hi ha fins i tot un petit increment en pressupost atribuït a aquest concert de mes. Estem parlant d'un increment d'uns 3.000 euros més en relació al pressupost de l'any anterior. Per tant, no hem rebaixat la inversió en cultura musical del primer semestre de l'any que ve, sinó que l'hem consolidat, l'hem millorat una mica i estem convençuts que el públic de Girona i de fora de Girona respondrà i se sentirà atret per una programació de qualitat impecable. L'oferta musical de Girona es completa amb les activitats de l'Espai Marfà, un equipament en creixement constant i motor creatiu de música a la ciutat i de les comarques gironines. Totes les entrades i abonaments es posaran a la venda a partir del dimarts 18 de desembre a les 10 del matí. L'Auditori de Girona estrena, a més, aquesta temporada un nou sistema de vendes propi a través de la seva pàgina web www.auditorigirona.org o bé, presencialment, a les taquilles del mateix auditori del Teatre Municipal, la Sala La Planeta i l'Auditori de la Mercè.